L'Eixample de Barcelona ha estat, des dels seus principis, un caliu de vida industrial i ciutadana. El carrer Urgell és un dels més cèntrics i dinamitzadors. En el número 133 es reuneixen els creients adventistes des de fa 80 anys per lloar Déu i testimoniar la seva fe. Acompanyem-los avui en el seu culte diví. Hola a tots, aquí estem per compartir una reflexió. Tinc el privilegi de poder-me adreçar a vosaltres per compartir una de les reflexions que fa dies que vaig treballant. És el missatge més alliberador de la Bíblia, en teoria senzill d'entendre, però moltes vegades complicat d'acceptar, perquè en el món que vivim, amb l'educació que rebem, amb l'estil de vida que portem, sembla que moltes vegades és difícil d'acceptar una cosa així. Però nosaltres tenim clar que en el que ens hem de basar és en la paraula de Déu, i si ell promet alguna cosa, la compleix. Així que anem a reflexionar sobre aquest tema, a veure si entre tots arribem a les mateixes conclusions. Si us sembla bé, comencem fent una oració. Pare nostre que estàs al cel, et donem moltes gràcies perquè ens vas deixar la teva paraula, ens vas deixar la Bíblia per poder-te trobar, per poder-te buscar, per poder conèixer la teva voluntat, per saber què és el que esperes de nosaltres. Ara et demanem que ens acompanyis durant aquesta estona, que acompanyis les paraules sobre les que reflexionarem, que preparis els nostres cors, les nostres ments per poder entendre exactament què és el que vols dir, que el que vols dir-nos i el que ens vols fer entendre. Moltes gràcies perquè sempre estàs al nostre costat. T'ho agraïm i t'ho demanem tot en el nom de Jesús. Amén. Dins del cor vull saber què és gaudir de ta amistat. Déu meu, amic i salvador, malgrat el meu sentir posar cap condició, no em va exigir fins
ni va esperar que jo fos perfecta. Em va estimar, em va estimar i prou. Però les frases ideals amb les que t'omplen el cap d'objectius que encara em queden per complir. Fan tant i tant de mal, creen tantíssimes dubtes que treuen fins les ganes. Necessito descobrir, Senyor, qui és el ser que em va crear i que em diuen que va morir per mi. Senyor, vull sentir-te dins de mi, dur-te sempre dins del cor, vull saber què és gaudir. Ser especial i que m'estimes perquè sí, Senyor, com demanar-t'ho millor. Doncs la reflexió que vull compartir amb vosaltres es titula Tu ets aquest home. I si us sembla, començarem llegint un text de la Bíblia que es troba a 2 de Samuel, capítol 12, versets de l'1 al 7. Si teniu Bíblia amb vosaltres o al mòbil, podeu acompanyar-me a la lectura. El Senyor va enviar el profeta Natan a trobar David. Se li va presentar i li digué: en una ciutat hi havia dos homes. L'un era ric i l'altre pobre. El ric tenia gran abundor de bestiar petit i gros. En canvi, el pobre només tenia una ovella jove que s'havia comprat. La criava i ella creixia amb ell i els seus fills, menjant del seu pa, bevent de la seva copa i dormint als seus braços. I per ell era com una filla. Però va arribar un viatger a casa de l'home ric i aquest li va saber greu de prendre un moltó o un vedell dels seus per a preparar un àpat al viatger que venia a visitar-lo, i va prendre l'ovella d'aquell home pobre i la va fer guisar pel seu visitant. Llavors, la còlera de David va esclatar molt fort contra aquell home i digué a Natan: tan cert com que el Senyor és viu, que l'home que ha fet això és mereixedor de la mort i haurà de restituir l'ovella 4 vegades per l'acció que ha comès i per no haver tingut pietat. Aleshores, Natan digué a David: tu ets aquest home. Pels que no recordeu en quin moment Natan li explica aquesta paràbola a en David, simplement recordar-vos que podem trobar la història sencera des del capítol 11 del llibre de 2 Samuel. Però bueno, per ubicar-vos una mica, tracta sobre quan en David s'encapritxa de la dona de l'Urias, la pren, la deixa embarassada i per amagar el seu pecat intenta que l'Urias s'enlliti amb la seva dona per deixar-la embarassada, i com no ho fa, doncs l'envia una mort segura al front de la guerra. Doncs vull començar aquesta reflexió dient que tots som aquest home, i no només que som aquest home, sinó que a més és una bona notícia ser-ho. Podríem pensar que de bona no en té res. L'home de la història, l'home de la paràbola, com a poc és egoista, inclement, insensible i amb molta falta d'empatia. Tot i així, mantinc que tots som aquest home i mantinc que és una bona notícia ser-ho. Per què som aquest home?
No hi ha millor manera de mesurar el concepte moral que tenim de nosaltres mateixos que amb la llei que Déu ens ha donat. Trobem la llei de Déu com a Torà, com a instrucció i ensenyament a l'ésser humà, exposada als primers 5 llibres de la Bíblia. I la base o el resum d'aquesta llei podríem dir que són els 10 manaments donats a Moisès fa milers d'anys a la muntanya del Sinaí. Amb aquesta llei podem fer una valoració de la nostra situació actual vers el pecat, que no és una altra cosa que desobeir Déu i la seva llei. Però no em vull quedar amb una lectura superficial dels 10 manaments. Llegint superficial i literalment, podríem dir que qualsevol de nosaltres no comet pecats, que no és quelcom tan complicat i que aleshores són persones moralment perfectes. De fet, qui de nosaltres va per la vida pistola en mà, robant pels comerços o matant el seu proisme? Però què passa quan fem una lectura dels 10 manaments a la llum del sermó de la muntanya? Què passa quan a tots els manaments li donem la profunditat i el significat que Jesucrist li dona precisament al 6è manament, no mataràs? A Mateu 5, 21 i 22 llegim: heu après que es va dir als avantpassats, no mataràs, i aquell qui mati serà sotmès a judici. Però jo us dic que tot aquell qui es violenta contra el seu germà serà sotmès a judici, i el qui digui estúpid al seu germà serà sotmès al Sanedrí, i el que li digui renegat serà sotmès al foc de l'infern. Fent una interpretació de la llei de Déu com la que Jesús ens ensenya a fer, sembla que ja és una mica més complicat no fallant el seu compliment. Però realment és important aquesta obediència a la llei de Déu? Quan parlem de l'obediència a la seva llei, acostumem a trobar dos posicionaments diferents dintre del món dels creients. Uns, els que defensen que la llei i la seva obediència ho són tot en quant a la salvació de l'ésser humà, i uns altres que diuen que la llei i la seva obediència no tenen cap importància a aquest respecte. Doncs si Jesús es pren la molèstia en completar la llei de Déu durant la seva vida a la Terra, no oblidem que a Mateu 5:17 ens va dir: no us penseu que he vingut a abolir la llei o els profetes, no he vingut a abolir, sinó a completar. Serà perquè sí deu ser més important a la nostra vida del que creuen els que defensen l'abolicionisme de la llei, però potser no té la importància en quant a la nostra salvació que li donen els que defensen el legalisme. Aquests dos grups també els acostumem a maldefinir com liberals o conservadors. A la paràbola del profeta Natan veiem una de les funcions clares de la llei de Déu: posar de manifest un acte que es consideraria pecat i legislar aquest comportament humà. Recordem que és el mateix David qui als versets 5 i 6 posa de manifest com s'ha d'interpretar l'acció de l'home i com s'ha de castigar. Tan cert com que el Senyor és viu, que l'home que ha fet això és mereixedor de la mort i haurà de restituir l'ovella 4 vegades per l'acció que ha comès i per no haver tingut pietat. La vara de mesurar la moralitat del nostre comportament sempre serà la llei. I després d'escoltar la paràbola del profeta, el David té molt clar com s'ha d'actuar davant l'home ric i quin ha de ser el seu càstig pel seu comportament. Del que no s'adona és que ell mateix és aquell home. Però com pot ser-ho? No semblaria que ell hagi mort cap ovella, ni que hagi perjudicat cap home prenent-li res que li pertanyi. D'aquí la importància de les puntualitzacions que Jesús fa al sermó de la muntanya. En el cas d'en David, no cal que hi hagi matat l'Urias amb les seves pròpies mans. Ha enviat l'Urias a una mort segura per poder quedar-se la seva dona. En David, el rei d'Israel, un home ric en pertenences i en privilegis, que podia escollir qualsevol dona soltera del regne per prendre-la com a esposa, es va encapritxar de la dona de l'Urias, la va prendre, la va deixar embarassada i després va enviar l'Urias a una mort segura per amagar el seu pecat i per quedar-se amb ella. Doncs, al igual que en David, per molt que ho intentem, els nostres pecats els podrem amagar de la vista dels homes, però mai de la vista de Déu. L'exemple d'en David i l'Urias ens pot semblar una mica excessiu pels temps que corren avui dia, però no cal anar tan lluny per actuar moltes vegades amb hipocresia davant del que creiem que és un pecat flagrant en d'altres i no tant en nosaltres mateixos. Seguint amb el mateix sermó de la muntanya, trobem com Jesús també posa en manifest
aquest tipus d'actitud hipòcrita. Al capítol 7 de Mateu i verset 3 llegim: «Per què et fixes en la brossa que hi ha a l'ull del teu germà i no t'adones en la viga que portes al teu?» En la interpretació de la llei feta per Jesús al sermó de la muntanya és on tots ens convertim precisament en aquest home. Si on llegim «no tindràs altres déus davant meu», posem alguna cosa per davant de Déu i la seva voluntat, si confiem més en la nostra voluntat que en la seva, si els diners, el poder, el nostre propi enaltiment o qualsevol activitat li treuen el lloc que li correspon a Déu, si tot el que som i tot el que tenim no ho posem al seu servei, si el motiu per al que vivim és diferent a l'adoració a Déu, si inclús no adorem a Déu correctament, nosaltres som aquest home. Si on llegim no et faràs cap escultura ni imatge per adorar-les, li donem més importància a la nostra aparença i imatge abans que a la imatge de Déu. Si ens fem una imatge de Déu al nostre cor i la nostra ment, que no és la real, i l'adorem, d'aquesta manera, un Déu fals, nosaltres som aquest home. Si on llegim no prendràs en fals en nom del Senyor Etern, nosaltres ens autonomenem fills de Déu i no som transformats i l'honrem amb la nostra vida i el nostre comportament, si diem que som els seus obrers però la nostra vida i voluntat no estan sotmeses a la seva, nosaltres som aquest home. Si on llegim santificaràs el dissabte. Els dissabtes, a banda d'assistir a l'església, la nostra relació amb Jesús no és més plena que la resta de la setmana. Si a banda de descansar de la nostra feina no sentim la pau plena que ens ha de generar, si no experimentem una anticipació del cel i l'eternitat, si estem més pendents de les hores que de gaudir d'un dia de comunió especial, si és una càrrega més que una benedicció, si és un dia més de nos que de sis, si no se'ns fa curt i ens deixa amb ganes de més, si no és el dia que dona sentit a la nostra setmana i a les nostres vides, si no estem enamorats d'aquest dia, si el dissabte no ens recorda que Déu és el nostre creador, que tot ho va fer en sis dies i el setè va descansar, i no l'honorem donant descans a la nostra ànima el dia que ell ens va demanar que utilitzéssim per fer-ho i que ell mateix va utilitzar per trobar-se amb nosaltres de manera especial, nosaltres som aquest home. Si on llegim honra el pare i la mare, no som prou conscients i agraïts de tot el que han fet i fan per nosaltres, si no ho demostrem o si deixem en un mal lloc els nostres pares amb el nostre comportament, nosaltres som aquest home. Si on llegim no mataràs, ens enfadem amb el nostre proisme, si cridem els nostres fills, si tenim mals desitjos cap a una tercera persona, qualsevol, nosaltres som aquest home. Si on llegim no cometràs adulteri, mirem una persona que no sigui el nostre marit o la nostra esposa amb desig o donant més valor al seu aspecte físic que a la seva persona, nosaltres som aquest home. Si on llegim no robaràs, no tractem amb el respecte adequat les pertinences alienes. Si utilitzem temps de la nostra jornada laboral per fer quelcom que no aporta un benefici a l'empresa que ens remunera. Si fem un ús indegut dels drets d'autor i la propietat intel·lectual. Si no paguem els tributs que ens pertoquen. Si utilitzem recursos públics o privats sense la compensació econòmica que els hi puguin pertocar, nosaltres som aquest home. Si on llegim no alçaràs fals testimoni contra el teu proisme, no som capaços de veure les coses bones de totes i cada una de les persones i posar-les per davant de les dolentes, o si simplement consentim o deixem entendre alguna cosa que no és certa sobre alguna persona, si simplement prejutgem equivocadament a qualsevol persona que se'ns apropa pel carrer, nosaltres som aquest home. I finalment, si on llegim no cobejaràs res del teu proisme, simplement no ens acceptem tal com som i no estem satisfets i disfrutem del que tenim, sigui poc o molt, nosaltres som aquest home. I si això no és suficient per veure'ns reflectits en aquest home, encara podem anar més enllà. Si qualsevol cosa que fem diàriament no ve motivada i promoguda per amor a Déu i el nostre proisme, nosaltres som aquest home.
si inclús a la nostra feina només treballem per rebre el nostre salari, si la motivació principal no és un rei servir Déu i el nostre proisme amb el nostre millor acompliment, nosaltres som aquest home. La llei de Déu és amor en totes les seves lletres i en qualsevol de les seves interpretacions, perquè com llegim a Mateu 22, del 37 al 39, tota la llei de Déu es pot resumir en estimar, primerament Déu, però amb totes les nostres forces, ment, cos i ànima, i el nostre proisme com a nosaltres mateixos. La llei de Déu és molt més profunda, sagrada i pura del que podem escriure i llegir en paraules. La llei de Déu va més enllà de la comprensió que tenim d'ella mateixa i de les nostres accions. La llei de Déu posa de manifest els nostres pensaments i les nostres intencions més íntimes i profundes. La llei de Déu revela a tota criatura creada el seu propi caràcter i posa en evidència el nostre. La llei, interpretada com Déu volia que fos interpretada i interpretada com Jesús ens va ensenyar a interpretar, evidencia quan lluny estem de l'ideal de Déu per a nosaltres quan ens va crear. Podem pensar que si estem en comunió amb Déu durant tot el dia, si som prou espirituals, si ens deixem omplir per l'Esperit Sant suficientment en el nostre dia a dia, serà impossible pecar. Però ni això sabem fer bé. La mateixa ment humana, allunyada de l'ideal de Déu en el moment de la creació, ni tan sols té la capacitat d'atenció, de concentració i focalització que tenia abans de l'entrada del pecat. Qui no s'ha vist de sobte en algun moment d'oració divagant en temes que res tenien a veure amb l'oració? De fet, segur que moltes vegades ni tan sols ens adrecem a Déu amb la reverència i solemnitat que caldria. I no dic que deixar de banda Déu enmig d'una conversa sigui pecat en si mateix, tot i que no crec que el faci feliç sentir-se ignorat quan el mateix Déu ens està dedicant tota la seva atenció. Només vull fer èmfasi en quant difícil és per nosaltres mantenir aquesta atenció constant en ell i la seva voluntat. I això tenint en compte només els moments de vigília. Però què passa amb els moments d'inconsciència o de son? Podríem dir que qualsevol cosa que passi aleshores no és pecat perquè no ho fem per voluntat pròpia i s'escapa a la nostra voluntat conscient. Però aquí és on rau el veritable problema del pecat. No només pequem nosaltres. L'ésser humà ho porta fent des de fa 6.000 anys i arrosseguem les conseqüències dels nostres propis pecats i els de tota la humanitat. Pecat ja no és allò que fem o deixem de fer voluntàriament. Pecat és allò en què ens hem convertit. Pecat és allò que som. Però aquí precisament és on arriba la bona notícia. Un cop entenem que som pecadors, un cop en som plenament conscients, un cop estem convençuts de que nosaltres també som aquest home, és quan podem ser conscients de la bona notícia. Perquè si nosaltres som aquest home, nosaltres som l'home per qui Jesús va venir a la Terra. A Marc 2:17 i Lluc 19:10 llegim: Jesús respongué: no són pas els que estan bons els qui tenen necessitat de metge, sinó els malalts. No he vingut a cridar justos, sinó pecadors, perquè el fill de l'home ha vingut a buscar i a salvar allò que s'havia perdut. I el mateix Pau declara a 1 Timoteu 1:15: és ben certa i digna de crèdit aquesta afirmació, que Crist Jesús va venir al món per salvar els pecadors, i entre ells jo sóc el primer. No tinguem por. La salvació eterna no ve per la perfecció humana com l'entenem nosaltres. Afortunadament, la salvació ve per la gràcia de Déu i aquesta per la fe en Jesucrist i el seu sacrifici intercessor pel perdó dels nostres pecats, que, com ja hem vist, van molt més enllà que no matar literalment algú. Les obres de la llei no salvaran mai ningú. A Romans 3:20 llegim: ja que ningú podrà ser justificat als seus ulls en base a les obres de la llei. A Gàlates 2:16 llegim: però sabem que ningú és rehabilitat per les obres de la llei, sinó solament per la fe en Jesucrist. Mai. Ni ho han fet ni ho faran mai.
Mai assolirem una obediència a la llei prou bona com per rehabilitar-nos del pecat i ser aptes per estar davant la presència de Déu per aquest compliment. No ho fem de petits o al néixer, i no ho farem d'adults. A Gàlates 3:3, Pau ens diu: tan insensats sou, havent començat per l'esperit, ara busqueu la perfecció en la carn? Mai. No hi ha cap ésser humà capaç d'obeir la llei de Déu com hauria de ser obeïda, ni tan sols un, no només en actes visibles, sinó també amb intencions invisibles. No hi ha cap home just ni un de sol, llegim a Romans 3, verset 10. Aprofundeix més en els versets des del 9 al 20. Només va haver-hi una persona que ho va fer, i va ser Jesucrist, i és a través d'ell que ve la salvació. No hi ha cap altra manera, cap ni una. Seguim llegint a Gàlates, capítol 2, verset 21. No vull fer inútil la gràcia de Déu, perquè si la rehabilitació fos possible per la llei, llavors el Crist hauria mort de bades. I a Efesis 4:12 seguim llegint: i la salvació no es troba en ningú més, perquè no hi ha sota el cel cap altre nom concedit als homes en el qual puguem ser salvats. L'obediència perfecta a Déu, la de Jesús, i el seu sacrifici, el de Jesús, ens ofereixen la salvació com a regal. I la pròpia definició de regal ja demostra que no es pot fer res per rebre un regal. Un regal ho és perquè no s'espera res a canvi. Mireu com ho explica la Bíblia a Romans 4, del 4 al 5. Ara bé, el qui fa una obra no se li compta el salari com una gratificació, sinó com a paga d'un deute, mentre que el qui no fa cap obra, però creu en aquell qui restableix el pecador, la seva fe li és comptada com a justícia. Si fem alguna cosa per ser mereixedors d'aquest regal, automàticament deixa de ser un regal. Si podem fer alguna cosa per rebre'l, es converteix en un premi que ens hem guanyat, no en un regal. L'únic que podem fer per rebre'l és acceptar-ho com a tal. Déu va lliure la seva llei com a pacte de reconciliació amb l'ésser humà. A Èxode 19:5 llegim: ara doncs, si obeïu atentament la meva veu i guardeu la meva aliança, sereu per a mi la meva propietat preuada entre tots els pobles, ja que tota la terra és meva. Quan estàvem lluny de la seva protecció, ens va donar l'oportunitat de reconciliar-nos amb ell, oferint-nos seva obediència a la seva llei d'amor. Però inclús abans de que succeís, Déu ja era conscient que de nou el traicionaríem amb ell i el seu pacte. Llegim a Deuteronomi 31, 16 i 21. I el Senyor digué a Moisès: heus aquí que tu vas a reposar amb els teus avantpassats, i aquest poble anirà a prostituir-se rere els déus estrangers, els d'aquella terra dins la qual és a punt d'entrar. Em deixarà i trencarà el meu pacte que vaig fer amb ell. Jo conec els propòsits que ell té avui, abans d'introduir-lo a la terra que li tinc promesa. Qui de nosaltres faria un pacte amb una tercera persona sabent que aquest el trairà? Com és l'amor de Déu cap a nosaltres, que és capaç d'oferir-nos aquest pacte de reconciliació i a la vegada traçar un altre pacte que ens restitueixi si traïm el primer pacte? A banda del regal de la salvació, la llei de Déu també és un regal per poder apreciar el caràcter d'amor de Déu. Estimaràs el Senyor, el teu Déu, amb tot el teu cor, amb tota la teva ànima i amb totes les teves forces. Llegim a Deuteronomi 6:5. La llei és amor en si mateixa. És un regal per millorar la nostra existència. Per tant, guarda els seus estatuts i els seus preceptes que jo t'he escrit avui, a fi que et vagi bé a tu i als teus fills després de tu, i allarguis els teus dies sobre la terra que el Senyor, el teu Déu, et dona per sempre. Llegim a Deuteronomi 4:40. És un regal com a instrucció que marca les directrius del camí a una vida perfecta. La teva paraula és una llanterna per als meus passos i una claror que il·lumina el meu camí. Salms 119:105. I un regal que ens salvaria si el complíssim, però que ens destrueix si no ho fem. I per aquest vull que posem ara especial atenció. Anem a llegir a Gàlates capítol 3. En canvi, tots els qui depenen de les obres de la llei estan sota una maledicció, perquè ho diu l'Escriptura: maleït el qui no es manté en el compliment de tot el que hi ha escrit al llibre de la llei. I que per la llei ningú no és rehabilitat davant Déu és evident, vist que el just viurà per la fe. Germans, humanament parlant,
Un pacte acceptat formalment, malgrat ser cosa humana, ningú no l'anul·la ni el modifica. Doncs bé, les promeses van ser fetes a Abraham i a la seva descendència. No diu «i a les descendències», com si parlés de moltes, sinó referint-se a una sola, i a la descendència, és a dir, al Crist. Dic jo, el pacte preratificat per Déu no pot ser invalidat per una llei vinguda 430 anys més tard, fins al punt de suprimir la promesa. Perquè si l'herència depengués de la llei, ja no dependria de la promesa. I en canvi, Déu va concedir a Abraham el seu favor interposant-hi una promesa. Aleshores, quin fi té la llei? Fou afegida per evidenciar les transgressions, fins que arribés el descendent a qui era destinada la promesa. Fou una promulgació amb intervenció dels àngels i les mans d'un mitjancer. La llei escrita, tot ho arreglós sota el domini del pecat, a fi que la promesa sigui concedida als creients en virtut de la fe en Jesucrist. Només un va ser complidor del primer pacte. Un va ser capaç de demostrar que la llei de Déu era justa. Un va rebre la promesa per la seva obediència, Jesucrist. La resta la rebrem per la fe en la seva justícia. Si la desobediència al primer pacte ens sentencia a mort, el segon ens torna a obrir les portes de la reconciliació i les de l'eternitat a través de l'acceptació de la mort de Jesucrist en substitució de la nostra. Si l'incompliment de la llei demanda la nostra mort, el seu compliment per part de Jesucrist ens regala la vida. Llegim a Lluc 22:20. Havent sopat, va fer el mateix amb la copa, tot dient: aquesta és la nova aliança en la meva sang, que es vessa per vosaltres. Aquí trobem la funció més important de la llei de Déu: obrir-nos els ulls a la impossibilitat de reconciliar-nos amb Déu a través de la nostra impecabilitat en l'obediència i portar-nos a l'únic que sí pot fer-ho per nosaltres, Jesucrist el Messies. Seguim amb Gàlates, capítol 3:24. Mentrestant, la llei ens va fer de preceptor per guiar-nos a Crist, per tal que fóssim rehabilitats per la fe. I que accepta aquest nou pacte, aquest nou regal, ja no està sota la condemnació de la llei, sinó sota la salvació per la gràcia. Romans 6:14. El pecat ja no tindrà més domini damunt vostre, perquè ja no esteu sota el règim de la llei, sinó sota el règim de la gràcia. La llei que ens sentenciava a mort es converteix en una eina de llum per la nostra salvació. Seguint l'exemple inicial, el mateix David no és víctima del càstig amb el que sentencia l'home ric de la paràbola. Ell mateix és perdonat per la gràcia de Déu. Déu envia el seu profeta Natan a obrir els ulls d'en David a través de la seva pròpia llei. I un cop en David s'adona que la llei el condemna, se'n penedeix del seu pecat i Déu, per la seva gràcia, el perdona. Si a algú li costava interpretar la llei de Déu com una llei d'amor, ara no deixa opció al dubte. L'amor que veiem en el nou pacte és el mateix amor que resideix en el primer. Qui ofereix el primer pacte per reconciliar-se amb nosaltres és el mateix que ofereix el segon. Si som realment conscients de que som aquest home, si som realment conscients de la nostra necessitat del pla de rescat, serem més conscients de la bona notícia, perquè ja no estarem sota la condemna de la llei, sinó sota la salvació per la gràcia. A partir d'aquest moment és quan realment podem demanar perdó pels nostres pecats, conscients de que estem molt lluny de ser l'ésser humà perfecte en tots els aspectes i vessants de la nostra vida que Déu va crear. No hi ha res millor que tenir consciència de pecat per tenir la possibilitat d'empenedir-nos profundament i ser perdonats. En aquest moment és quan arriba realment a la nostra vida la llibertat. La nostra llibertat no vindrà per la impecabilitat en la nostra obediència. Fins que Jesús no torni a buscar-nos, vindrà pel perdó dels nostres pecats. Fins que no som conscients realment de quan lluny estem de l'ideal de perfecció de Déu, creurem que no estem necessitats d'empenediment i perdó, perquè considerarem els nostres pecats com errors petits i puntuals sense importància. Però recordem que qualsevol que fa petit un dels seus manaments, petit serà anomenat. I el qui peca en un dels pecats més petits de tota la llei peca. I així ho ratifica la Bíblia quan llegim Jaume 2:10 i Mateu 5:19. Per tant, aquell que infringeixi un d'aquests manaments més petits i ensenya la gent a fer el mateix serà considerat el més petit en el regne del cel. En canvi, aquell que els observi i els ensenyi serà considerat gran en el regne del cel. Perquè qualsevol qui observa sencera la llei
però falla solament en un punt, esdevé culpable de tots. La llei moral de Déu no canviarà mai. No va canviar quan Crist va morir per nosaltres i no canviarà quan vingui per segona vegada. Els 10 manaments són immutables. A Salms 111, 7 i 8 llegim: tot el que hi fa és fidel i conforme a justícia. Tots els seus preceptes són permanents. I dels que tenim consciència de pecat, els hem d'obeir pel poder de la seva gràcia. Déu ens demana que si l'estimem, els respectem, perquè de la transformació de la nostra vida, un cop acceptem la seva gràcia, si estem convençuts de la seva salvació, esdevindrà la nostra obediència. Anem a llegir a Deuteronomi 6:25, Joan 14:15 i Jaume 2:17-18 com explica la Bíblia. I assolirem justícia mentre procurem complir tots aquests manaments davant el Senyor, el nostre Déu, com ell ens ho té manat. Si m'estimeu, guardareu els meus manaments. Així és també la fe. Si no té obres, és morta per si sola. Però algú dirà: tu tens fe i jo tinc obres. Demostra'm la teva fe deixant anar per les obres i jo et mostraré la meva fe per mitjà de les obres. Perquè Déu, per la seva gràcia, perdona els nostres pecats, però també ens ajuda a la nostra lluita diària per superar-los. La llei ens dona consciència de pecat i ens marcarà el camí a seguir del que hem de canviar. I l'Esperit Sant ens convencerà d'aquesta necessitat i ens ajudarà a combatre'ls. L'obediència a la llei no ens salvarà del pecat. L'amor a la llei demostrarà que Déu ja ens ha salvat. Llegim a 1 de Joan 3, 23 i 24. I el seu manament és aquest, que creguem en el nom del seu fill Jesucrist i que ens estimem els uns als altres, tal com ell ens va manar. Qui compleix els seus manaments està en Déu, i Déu en ell. I així, en base a l'Esperit que ell ens va donar, coneixem que ell està en nosaltres. Però que la nostra lluita per obeir la llei de Déu ens ajudi a observar-la no vol dir que haguem de ser infal·libles en fer-ho. Si ens ho paguem, si caiem, no ens desanimem ni perdem l'esperança. Si pequem, sempre tindrem el nostre advocat, el nostre defensor, per perdonar-nos. I així ho explica Joan a la seva epístola, a la primera, capítol 2, verset 1. Fills meus, us escric això perquè no pequeu. Però si algú peca, tenim prop del Pare un defensor, Jesucrist, que és just. La llei, entesa profundament com a caràcter de Déu, ens mostra la nostra llunyania de la perfecció tal com l'entenem nosaltres, però mesura la nostra entrega a Déu. Déu ens demana que complim la seva paraula, i això és el que farem amb la seva ajuda, però mai ho farem amb la santedat que caldria. Perquè, com hem dit abans, no som pecadors pel que fem, som pecadors pel que som. Tot el que sigui complir la llei com a medi de salvació no és complir la llei com Déu vol que sigui complerta. Complir la llei com a requisit de salvació tampoc és complir la llei com Déu vol que sigui complerta. Complir la llei per por a les possibles conseqüències, a la seva desobediència, tampoc és complir la llei com a Déu li agradaria que fos complerta. Complir la llei com a pretext de ser vistos amb bons ulls pels altres tampoc és complir la llei com a Déu li agradaria que fos complerta. Inclús complir la llei perquè Déu ens demana que la complim no és complir-la com a ell li hagués agradat que fos complerta. Perquè si Déu ens va haver de donar la seva llei i ens va haver de demanar que la complíssim, és precisament perquè vam deixar de fer-ho. En el seu pla inicial i ideal, mai hagués calgut que ens ho demanés. No hem de complir la llei com a objectiu, sinó com a conseqüència. Complir-la moguts per amor infinit a Déu i al nostre proisme és l'única manera de complir la llei com ha de ser complerta, no amb una finalitat concreta, sinó com a finalitat en si mateixa. Amor pur, infinit i abnegat. Amor etern. Un amor que només una persona ha estat capaç de tenir com a manera de pensar i d'actuar. Quan Déu ens va donar la seva llei, ens va descriure com és el seu caràcter i com hauria de ser el nostre. I aquesta realitat ens deixa en evidència. Perquè l'obediència a la llei ens pogués salvar, primer de tot, aquesta mateixa llei no ens hauria d'haver condemnat. La mateixa llei que ens condemna perquè posa de manifest la nostra llunyania de l'ideal no ens pot salvar. Si algú vol intentar salvar-se per la seva obediència perfecta, estarà destinat al fracàs, perquè per salvar-se a través de la llei, aquesta no s'ha d'obeir, s'ha de viure.
i s'ha de viure en ella, per ella i amb ella cada segon de la nostra vida. Però per als que tenim clar que per obediència no ens podrem salvar, els que tenim clar que som aquest home, Déu ha ofert el segon pacte que ens salvarà d'aquest home de pecat que ens persegueix. Complir la llei de Déu per raons que no són les ideals aportarà beneficis a la nostra vida i és una batalla que tots hem de lluitar i millorar amb l'ajuda de Déu. Però el seu servei no serà mai salvar-nos. El seu servei serà cridar els quatre vents al costat de qui estem i en qui tenim confiança. Llegim a 1 Joan 3:10. En això es veu ben clar quins són els fills de Déu i quins són els fills del diable. Tot aquell qui no es comporta justament no és de Déu, com tampoc no ho és aquell qui no estima el seu germà. Quan sentim al nostre cor que l'Esperit Sant ens convenç de pecat i l'amor de Déu cap a nosaltres i el nostre cap a ell ens mou a observar la seva llei, estarem en el camí correcte de compliment per la seva gràcia. Només veurem els beneficis de la seva obediència i amb aquesta reflexarem el caràcter de Déu a la nostra vida, l'anhel més gran que ens hauria de moure per observar-la. Sí, estic fent un esforç molt gran per fer-nos sentir pecadors, però no per enfonsar-nos o abatre'ns, sinó perquè estic convençut que pel convenciment del pecat ve la llibertat i el perdó per la seva gràcia. Per l'empenediment genuí ve la voluntat d'abandonar els nostres pecats. Però això no s'ha de confondre amb impecabilitat humana. Seguim en 1 Joan, ara al capítol 1, verset 8. Si diem que no tenim cap pecat, ens enganyem nosaltres mateixos i la veritat no està en nosaltres. En David va necessitar en Natan per ser conscient de pecat. Nosaltres tenim l'Esperit Sant. El pecat va ser vençut per l'únic que podia fer-ho. Nosaltres només ho hem d'acceptar per ser justificats. Si ens centrem en ser impecables en el compliment de la llei, perdrem de vista l'únic que la va vèncer. Si de veritat sentim amor profund per Déu i pel nostre proïsme, la seva llei no serà una eina. Simplement estarà gravada al nostre cor, serà natural i serà el nostre delit dur-la a terme. Podrem cometre errors i pecats, però si el que mou la nostra vida és l'amor pur i abnegat, no tinguem cap dubte que l'empenediment vindrà al nostre cor a través de l'Esperit Sant i Déu ens perdonarà i esborrarà els nostres pecats fent-nos sants de veritat. A Romans 4:7 llegim: feliç aquell qui té la culpa esborrada i el seu pecat ben tapat. Feliç l'home a qui el Senyor no li té en compte el pecat. Aquí estem destinats a patir les conseqüències del pecat, però ho podem fer al seu costat. Som pecadors i ho som des de fa molt de temps. Només hi ha una persona que ens pot curar. Només hi ha una persona que ens pot salvar. Ja ho ha fet. Només ens queda acceptar. Ens salvarà per la seva misericòrdia infinita, no perquè puguem fer res per ser salvats. Ens salvarà perquè reconeixem la nostra vida de pecat, la nostra incapacitat i la nostra llunyania de l'ideal quan vam ser creats. Ens salvarà perquè desitgem aquest ideal a la nostra vida. I la nostra vida així ho demostrarà. Això marcarà el nostre camí a seguir, la seva voluntat. La llei de Déu complirà perfectament la seva funció si ens porta humils al peu de la creu de Jesucrist, buscant perdó en penedits de pecat. Creure que podem complir la seva llei com ell voldria que fos complerta ens allunyarà de l'únic camí a la salvació, que són el perdó i la seva gràcia. Jo no vull ser una altra persona que aquest home, perquè Jesucrist tornarà a venir per rescatar-me. Confio més en el perdó de Crist que en la meva impecabilitat humana. Jo rebré la salvació perquè estic convençut que per mi mateix no la mereixo. Jo rebré la salvació perquè sé que no l'he guanyada. I allà m'hi trobaré amb en David i amb tots aquells que, qui com ell, se saben pecadors i saben que l'única manera de rebre-la és a través del seu perdó i la seva gràcia. Jo rebré la salvació perquè Jesucrist va venir a buscar i salvar allò que s'havia perdut. És a dir, tots els qui sabem que som aquell home. I si hem utilitzat el sermó de la muntanya per ser conscients d'imperfecció i de pecat, utilitzaré la benaurança amb la que Jesús obre el seu discurs, però en aquest cas per acomiadar-me. Feliços els pobres en l'esperit, perquè d'ells és el regne del cel. Mateu 5:3. Amén.
Jesús coronem, Salvador divina, el rei de glòria rendirem, lloança eterna, sa majestat cantem, des del més alt cel diar, lloança eterna tributem, a Jesús l'immortal. Al Senyor coronem, Senyor del nostre amor, el rei triomfant celebrarem, del mal és vencedor. Poderós rei de pau, el triomf ha consumat, i el sacrifici de la creu el seu amor mostrat. A Jesús coronem, de la llum al Senyor, i amb alegria proclamem de la creu el guardó. A ell doncs adorem, Senyor de salvació, i honor etern li tributem amb ferma devoció. Si us sembla bé, per acabar, farem una oració. Pare nostre que estàs al cel, et donem moltes gràcies perquè quan ens vam allunyar de tu vas traçar un pla de rescat que ens has ofert a tots i que només hem d'acceptar per tornar a reconciliar-nos amb tu, per poder tornar a viure al teu costat, a la teva presència eternament, disfrutant de la teva companyia i de les teves benediccions sense cap restricció. Et demanem que ens ajudis sempre a tenir clar que la salvació ve a través del teu sacrifici, a través del teu sacrifici intercessor. Ajuda'ns a entendre o acceptar-ho, i tot i que sigui difícil acceptar regals sense fer res a canvi, ajuda'ns a entendre que aquest no hi ha res que puguem fer nosaltres de valor per poder guanyar-nos-el. Gràcies perquè has posat la teva llei per apropar-nos a tu, per donar-nos compte que estem molt lluny de l'ideal que tenies per nosaltres. I que sigui aquesta llei la que demostri als demés que tu ja ens has salvat i que ens perdones. Moltes gràcies pel teu perdó, per la teva gràcia, pels teus esforços per buscar-nos i per salvar-nos. Ajuda'ns a ser conscients en tot moment d'això. I moltes gràcies perquè tenim l'oportunitat de seguir compartint-te amb els amics, els germans i amb la gent inclús que no coneixem. Que aquest sigui el nostre anhel per poder compartir-te amb les persones que no et coneixen. Gràcies per tot, t'estimem molt i t'ho agraïm i t'ho demanem tot en el nom de Jesús. Amén.